Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Dilluns 3 de maig, comencem una nova setmana amb un ambient fresc, però, senyores i senyors, la primavera està a punt d'arribar. I avui, com cada tarda, el nostre viatge del Connecta Lleida Pirineus comença per diferents municipis de tota Lleida. Ara mateix ho expliquem. Comencem. Hi ha vegades que els pobles sumen esforços junts. És el cas de Penelles, de Bellcaire d'Urgell, de Montgai i d'Agramunt, que a partir d'ara compartiran els serveis de protecció civil. Ens aproparem en un punt intermig entre aquests quatre pobles per veure com funcionarà aquest projecte. Avui som a Martinet, al mateix lloc que fa unes setmanes, però per veure una cosa diferent. És l'Arrels Escola Bosc, un projecte educatiu alternatiu que es desenvolupa aquí a Cerdanya i que és únic al Pirineu i que està creixent. De fet, han realitzat una campanya de micromecenatge i han recollit més de 6.000 euros per construir un nou refugi i rebre més alumnes. Us ho explicarem tot seguit. I també visitarem una aula d'un institut de la ciutat de Lleida per conèixer una nova tècnica que ajuda molt a dones a sentir-se millor, però això serà una mica més tard. Ara ens quedem amb la primera de les nostres connexions. Fa un moment en Gerard ens ho explicava, que els ajuntaments de Bellcaire, Penelles, Montgai i Agramunt han comprat conjuntament un vehicle de protecció civil. A partir d'ara compartiran, si no vaig errada també Gerard, faran i han signat un conveni de col·laboració entre aquests municipis per fer front a les despeses del Servei de Protecció Civil. Oi? Gerard, bona tarda. Doncs bona tarda, Mariví. Doncs sí, ens trobem ara mateix en aquest punt que connecta tots aquests municipis i termes que han decidit sumar esforços conjuntament i compartir aquests serveis de protecció civil. Aviat veurem el cotxe, veurem com està equipat i també el seu personal, però abans parlarem d'aquest projecte per entendre'l millor. Primer, amb l'alcalde de Montgai, el Jaume Gilabert. Bona tarda, Jaume. Hola, molt bona tarda. Ens expliques de què tracta aquest projecte conjunt? Bé, de fet, ara farà 7 anys, l'any 2014, un grup de persones es va plantejar de fer un grup de protecció civil a Montgai. I, bueno, ens va semblar una bona idea, perquè nosaltres organitzem diversos esdeveniments durant l'any, sobretot les fires, la de la màgia i la del sabó, el motocross, en fi, fem una sèrie d'esdeveniments que realment són importants i que un grup de protecció civil ens ajude i, al no tindre policia local, doncs tot això garanteix la seguretat i a nivell organitzatiu. I bé, i això ho hem tirat endavant. El que passa és que, clar, hi ha una sèrie de necessitats, de, com és sobretot l'adquisició d'un vehicle. Altres ajuntaments de la zona ens demanaven doncs, aquest servei i, per tant, nosaltres d'una forma gratuïta el prestàvem, però, clar, això, tot això són despeses. I aleshores, amb els pobles de l'entorn de Montgai, bàsicament, que també aquest servei el feien anar, com és Penelles, Agramunt i Bellcaire, doncs vam decidir d'unir esforços i fer un conveni de col·laboració intermunicipal en el qual, doncs, aquest grup molt fèiem nostre tots plegats, no? I de fet, com molt bé tu deies al principi, la serra, no? Aquesta serra meravellosa ens uneix a tots i per tant doncs, li hem donat aquesta forma de conveni, de relacions de tots plegats. Com funcionarà el fet de compartir els serveis de protecció civil entre tots els municipis i quin cost tindrà? Bé, el cost que hem tingut ara inicial ha sigut l'adquisició del vehicle dintre el conveni, en el qual l'hem comprat a parts iguals entre els quatre ajuntaments, i el tema de la uniformitat ja la teníem perquè ja l'havíem assumit des de l'Ajuntament de Montgai, però a partir d'ara totes les despeses que generin, doncs en funció de la utilització del servei per part de l'Ajuntament respectiu, assumirà la part proporcional d'aquestes despeses. I de fet així comencem aquest any 2021 i bé, nosaltres el mes de setembre aproximadament fem una reunió de previsió de les esdeveniments que hi haurà l'any següent perquè no coincideixin doncs, aquests esdeveniments el mateix dia per evitar, ja que el grup no es pot dividir, no? I per tant per evitar aquestes duplicitats. Moltes gràcies, Jaume. Bé, per entendre a banda del projecte, què suposa per a aquests pobles el fet de compartir aquest servei de protecció civil? Ens acompanya el tinent d'alcalde de Penelles. Bona tarda. Bona tarda. Bé, què suposa per vosaltres el fet de tenir un cotxe de protecció civil? Bueno, per nosaltres és un gran adelanto perquè, clar, amb això del Gargar, doncs clar,
hi tenim molta gent els caps de setmana i clar, tothom tenim molta feina, és un poble petit, som poca gent, i ens ajuden a organitzar pues, la gent, que vol tot, que no hi hagi caos, i els vehicles que transiten millor. Moltes gràcies. També ens acompanya el Jaume Montfort, que és l'alcalde de Bellcaire. Bé, vosaltres, per exemple, no podríeu assumir aquesta despesa per vosaltres mateixos? No, nosaltres no, és impossible. I de fet, ja fa temps doncs, que va muntar Firavell i altres aconteixements doncs, que suposen una gran moguda de gent i que tens necessitat d'algú que et controli tota aquesta massa de gent, no? I llavors quan ens vam plantejar aquest projecte, doncs de seguida ens hi vam adherir per tal de donar solució a això, i és unint esforços, doncs és quan s'aconsegueixen les coses. Moltes gràcies, Jaume. Bé, si us sembla, ara passem a veure aquest cotxe i a parlar amb el seu personal que estarà a disposició de tots aquests pobles per a aquests esdeveniments. Per saber quins són, primer els hi preguntarem al cap de Protecció Civil. Bona tarda. Bona tarda. Com funcionarà això de Protecció Civil? Què és el que feu realment? Això és, pues, entre cometes, ajudar a la gent. Pues, quan s'ocupa en un poble un evento fort de massa de gent, a vegades anem nosaltres, vigilem, bueno, cosetes, si passa alguna cosa, per algun nen, tot això, pues sí, és el que fem. Vale. En cas de molt d'allò, ja truquem als Mossos. Vale. Per exemple, quin equipament podem trobar en un cotxe de Protecció Civil? Teòricament, aquí es podríem trobar una serra, que no la tenim perquè estem estudiant tota la d'allò per fer-ho tot. Es podria trobar, pues, en cas de d'accident, pues, bloquem el vehicle, fiquem-los d'allò, avisem els Mossos, això sempre, bombers o que sigui. Vale, doncs moltes gràcies per atendre'ns. Bé, des d'aquest espai, que és la Font Amarga, que és el punt de connexió entre tots aquests municipis, que sumen tots junts per millorar doncs, tots aquests termes. Molt bé, Gerard, doncs no deixa de ser una cruïlla de camins que es troben i que s'ajuden uns als altres, o sigui, molt bona iniciativa. Moltes gràcies. I ja sabeu que a aquesta hora ens agrada connectar amb la redacció de Lleida Televisió per conèixer un avanç informatiu del que podrem veure al Notícies Lleida a partir de 8:45 del vespre. Núria Sirvent, bona tarda. Molt bona tarda, Mariví, molt bona tarda a tothom. Avui estem de ressaca de Titelles i, com no podia ser d'una altra manera, farem balanç de la fira. Prop de 7.000 persones l'han gaudit. És una molt bona xifra, tenint en compte el límit d'aforament i la pluja, que no els ha fet molt la guitza. En total, han tingut lloc un centre d'actuacions a càrrec de les 31 companyies que han conformat el cartell i val a dir que en tots els espectacles s'han esgotat les entrades. També estan d'actualitat els cribatges a les empreses agràries que organitza Salut i que comencen aquesta setmana en motiu de l'inici de la campanya de la fruita. S'hi han inscrit 130 empreses de Lleida i el Baix Segre, amb un total de 2.500 treballadors. La prova és voluntària i es farà amb el mètode d'automostre nasal. I també us explicarem que ha donat de si la reunió de l'Associació de Bombers Voluntaris de Catalunya a Torà després de les noves directrius que ha adoptat la Generalitat i que els perjudiquen. Per exemple, un augment del nivell d'exigència i la destitució d'efectius. L'associació, descontenta amb la situació, ha presentat un seguit de denúncies a Inspecció de Treball i un recurs a la convocatòria de bombers voluntaris. I en esports, el nom protagonista ha set Bernard Herta, que aquest cap de setmana ha aconseguit una plaça per als Jocs Olímpics de Tòquio amb l'equip de relleus mixts. El quartet format per Julio Arenas, Andrea Jiménez, Boquesa i Herta ha aconseguit la segona plaça de la sèrie 1 dels Mundials de Relleus celebrats a Polònia. Tan sols han estat superats pels neerlandesos. A més, aquest resultat classifica l'equip per al Mundial dels Estats Units de l'any vinent. En la final d'equip va finalitzar 6è al Mundial. Així que la nostra enhorabona. I aquesta informació i la resta de notícies destacades del dia i també del cap de setmana les ampliarem a 8:45 del vespre. Així que els esperem, no ens faltin. Gràcies, Núria. Núria Sirvent, que és la conductora del Notícies Lleida.
A Lleida, avui volem conèixer una dona professora d'estètica de l'Institut Torre Vicens que a la seva camina ha començat a fer un treball molt interessant. Reconstrueix aureoles mamàries i també fa camuflatge estètic. Josep Cambray, volem conèixer la feina de la Núria Ribes una mica perquè no solament és estètica, no és així? Exacte, Mariví. Avui ens trobem a l'Institut Torre Vicens. Estem en una classe del cicle de grau mitjà Estètica i Bellesa per parlar amb la Núria, que és professora d'aquest cicle. Bona tarda, Núria. Hola, bona tarda. Què tal? A veure, volem conèixer una mica la història de com va començar tot el centre on treballes tu i fas les teves coses d'estètica. Bé, tot va començar abans del confinament, no? Que vaig conèixer una persona que em va agradar molt com treballava, feia aureoles mamàries després d'una mastectomia. La vaig començar a seguir, em va apassionar aquest camp. Li vaig proposar a veure si em pogués fer formació, pues perquè volia treballar d'això. Llavors em va dir que de moment no, però més tard ja em va trucar i em va dir, vinga, va, que et formo, no? Llavors pues, em vaig desplaçar uns dies a Barcelona, me va formar i bueno, aquí va començar tota la història. El que passa és que, clar, soc una persona que no tinc mai prou, no? I llavors pues, bueno, vaig trobar altres vessants que també poden estar relacionades una mica, no?, amb el que seria l'estètica i el millorar l'estat de la pell. I llavors pues, bueno, pues, també he fet una altra formació de camuflatge d'estries, que és una tècnica que es diu clucking. La va inventar un metge brasiler, perquè clar, al Brasil pues, se va molt amb tanga a les platges i es llueix molt el cos, no? Llavors, pues, bueno, per què no feu aquí també i ajudar a les dones d'aquí, no? Bueno, a les dones o als homes, no? Perquè estries podem tindre, amb un augment o baixada de pes, podem tindre tant homes com dones, no? I després, per què no, una altra formació, perquè moltes vegades ens trobem amb cicatrius esfonsades, que tenen mal aspecte, llavors aquí pues, aplico la micropuntura amb infiltració d'àcid hialurònic, i el que fa és regenerar la pell i a més la rellene, no? Pues perquè pugui tindre una altra vegada pues, el màxim de normalitat possible, que no es veguin cicatrius lletges. I bueno, són tres tècniques que estan relacionades, no? Pues perquè de vegades després d'una mastectomia o d'operacions d'aquestes de nòduls i de més, no? Pues les cicatrius no s'acaben de curar bé, no? Pues el fet de poder-les rellenar, donar aquest relleu i millorar el color, si t'ha quedat una coloració lilada o blanquinosa, pues, tot això fa com un complement. Perquè el servei que tu dones, a part de ser un servei estètic, és un servei psicològic que ajuda a l'autoestima de la gent. Sí, sí, sí. A més de ser estètic, és terapèutic totalment, no? Perquè el fet de poder-te sentir millor i de manera permanent, diguéssim, no? Perquè és una espècie de tatuatge estètic i terapèutic, pues, psicològicament te fa l'efecte de mira, ja torno a estar més guapa, no? O més guapo. Clar, l'atenció és totalment personalitzada perquè cada cas és un món. Com va el procés des de que contactes amb una clienta fins que després aneu fent les sessions? Sí, bueno, en principi, ja que disposem de les plataformes digitals, no? El primer contacte es fa a través del WhatsApp, amb el meu telèfon, a la pàgina de l'Instagram i al meu telèfon personal. Llavors, la persona que està interessada en alguna d'aquestes tècniques o que li pugui aconsellar, primer em fa un WhatsApp, ens fiquem en contacte, ens coneguem els noms, la problemàtica que pugui tindre i després els dic que m'envien unes fotos de la zona on volen millorar o podem quedar un dia i els hi faig un estudi i un pressupost dels serveis que necessitin. I una mica, quines ressenyes et fan les teves clientes? Acaben contentes després? Evidentment, molt contentes, no? Perquè el servei aquest és indolor, no? El que fa més por és em farà mal, em farà mal, em farà mal, però totes diuen el mateix. Ah, ha sigut una experiència que bé, que guai, que no m'ha fet mal i que la zona pues, ha millorat, evidentment. Aquest és un servei que potser creus que hauria de ser un servei complementari dintre dels tractaments de càncer de mama després de la reconstrucció?
Jo penso que sí, que totalment, que hauria d'estar dins de, inclòs dins de la sanitat, no? Pues perquè el tractament de l'aureola mamària pues precisament és un tractament que és, com si diguéssim, el ficar la cirereta al pastís, no? Hem acabat amb aquesta pesadilla, amb aquest malson, no? Torno a ser jo mateixa o jo mateix, també hi ha homes que poden patir aquesta malaltia, i és com si diguéssim acabar un procés de la teva vida que mai és agradable, i el fet aquest de poder tornar a estar sencer te fa molt feliç, i a mi també. Bueno, moltes gràcies, Núria. Aquí amb nosaltres també tenim a la seva classe, les seves alumnes, que estàvem fent un examen fins ara i hem molestat una mica, i volem preguntar què us semblen les classes de la Núria, interessants, Marta? Sí, hola, bona tarda. Sí, em semblen interessants, a mi m'agrada molt el que ella fa, com ens tracta, i no sé, jo estic molt contenta. Perquè precisament el que la Núria fa fora de les classes aquí no s'ensenya a cap mòdul. No, aquí no es fa, i jo crec que s'hauria de fer, perquè avui en dia és algo que bueno, la gent pues, li preocupa molt, pues, de cicatrius, el tema de les estries també està molt de moda ara, i jo crec que si s'estudia aquí pues, pot ser algo bonic i divertit d'aprendre. O sigui, encara que no s'ensenyi, ella us explica una mica coses dels casos que es troba i tot? Sí, sí, sempre. Ella ens ensenya fotos, a mi em va portar al seu centre, no sé, tot molt bé. Doncs moltes gràcies, Marta. I aquí hem tingut l'experiència de la Núria, i qualsevol cosa per contactar amb ella. Aesthetic Cover, la podeu trobar a Instagram. Doncs molt bé, Josep, perquè realment hi ha una cosa que és l'autoestima després d'una malaltia oncològica, i el poder tindre uns resultats positius i veure't com eres abans ajuda també a la recuperació. Gràcies per portar-nos aquesta història. La novena edició del València Negra ja té les novel·les finalistes. El festival tornarà a celebrar-se en format presencial i recolzat per les retransmissions per streaming. Us preguntareu per què parlem avui del València Negra. Doncs perquè cada any hi són 15 els llibres que opten a ser guardonats en tres categories: millor novel·la en castellà o català i el Best Novel. I enguany, una de les novel·les finalistes és de la lleidatana Ramona Soler, amb el seu nou llibre Bisturí, que el veieu ara mateix a la pantalla. El nom dels guanyadors ho sabrem el dia 9 de juny. I la darrera de les nostres parades d'avui, anirem a conèixer una escola, però no us heu d'imaginar la imatge que tots tenim com una escola convencional. En aquesta no és una aula amb pupitres ni amb pissarra. Els infants no s'asseuen cada dia a escoltar els professors. El que hi fan en aquesta escola i el que hi són troncs, branques, fulles i tot el que es pot trobar a un bosc. Sí, sí, heu escoltat bé, a un bosc. I és que escolten els infants, són cada dia, el que escolten ells són els sons de la natura. Avui ens anem a conèixer una d'aquestes escoles, l'Escola Bosch, un model d'ensenyament alternatiu al tradicional que s'inspira en les escoles del nord d'Europa. A Catalunya n'hi ha 10 centres d'aquest tipus d'educació infantil. El Jofre i la Eva estan precisament avui en un d'ells, Arrels Escola Bosch, que es troba a Martinet, a Cerdanya, i en mica aquesta escola ha crescut i ara volen instal·lar-ne un nou espai. I ara ens ho explicarà en Jofre, no, Jofre? Que estàs aquí, Jofre, que no te trobava. Ara sí, ens ho expliques, no? Hola, bona tarda, Marví. Doncs sí, som aquí on ara mateix es fa l'Arrels Escola Bosch, i diem es fa i no està perquè al final l'equipament és el de menys, perquè l'escola s'acaba fent en tot aquest espai, en aquest entorn, on es desenvolupa aquest projecte pedagògic. I com deies, d'això canviarà d'aquí poc, perquè l'Arrels Escola Bosch sembla que es voldrà traslladar per un nou espai, també per tenir més camp per córrer, per poder ampliar una mica el refugi que ara tenen i fer-ne un de nou. I això ha sigut gràcies a una campanya de micromecenatge que han dut a terme fa poc i que, com ens explicarà ara la Laura, sembla que ha tingut èxit, no? Laura, bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns, dissabte veu acabar de fer aquesta recollida de fons i com ha quedat la cosa? Doncs molt bé, la veritat és que ha sigut una campanya de 40 dies i hem pogut arribar a l'objectiu mínim, que és el que volíem i necessitàvem per poder construir el que serà el nou refugi de l'escola. I això us permetrà fer un nou refugi i també traslladar-vos, o exactament què fareu amb aquests diners? Sí, serà per la construcció del refugi. També ens canviarem d'espai i ens canviem a uns terrenys de Riu de Cerdanya.
Molt bé. I explica'ns també, ara mateix teniu 12 infants, no, a l'escola. Mm-hmm. Preveieu créixer els propers anys, els propers temps? Sí, de fet, de cara al curs vinent, la intenció és ampliar amb un acompanyant més i, per tant, ampliar unes quantes places més, perquè hi ha demanda d'altres famílies que també volen participar del projecte. Clar, perquè vosaltres això vau començar-ho el 2018, éreu 3 infants, no? I tot això ha anat a més. Ha sigut una sorpresa, també, que hi hagués aquest interès? Bueno, una sorpresa, ha sigut una alegria molt gran. Jo crec que tota aquesta pandèmia, no, que hem viscut també, doncs, que és una part dolenta, doncs ha portat una cosa positiva, i és que jo penso que la gent ha començat a donar-se compte de la importància, no, de seguir, doncs, vinculats, no, i coneixent i estimant la natura, i que és molt important per nosaltres, no, i sobretot pels infants també. Clar, i explica'ns una mica més això. El model d'Escola Bosch concretament, per què es caracteritza o per què es diferencia principalment d'una escola a la que estem acostumats tots? Potser el que més ens diferencia és que no tenim parets, o podríem dir que les parets són la terra, els arbres i el cel, no? I que passem, doncs, tota la jornada fora. Tots els aprenentatges que fan els infants els fan a l'aire lliure. I una cosa que fomentem molt és, per una banda, el joc lliure, perquè defensem que sobretot és la manera que tenen d'aprendre, d'explorar i de descobrir el seu entorn. I sobretot també el vincle amb la natura, que és que estan molt vinculats des d'aquesta etapa, des de la infància, des de la primera etapa, doncs poder mantenir aquest vincle i aquesta estima perquè de cara, doncs, en un futur, no, doncs no s'hagin de fer classes d'educació ambiental, sinó que ells mateixos ja ho tinguin dins, no? I respecte a l'educació en una aula, què la podríem diferenciar principalment? Què aporta de més o de menys? Mhm. Sobretot és la part vivencial. Jo sempre dic que tot el que hi ha dins d'una aula ho pots treure fora a la natura i pots fer, doncs, la classe, diguéssim, no? A fora, però en canvi tot el que et trobes aquí fora, a la natura, tot el dia a dia, les experiències, totes les sorpreses i tots els aprenentatges que et dona, és impossible de traslladar-ho dins d'una aula tancada, no? Pots portar materials de la natura, però l'experiència en si, aquesta vivència intensa que crea els aprenentatges realment, doncs, que parteixen de l'emoció i que duren en el temps, no? Doncs han de ser fora, han de ser vius. Bé, doncs gràcies Laura per explicar-nos exactament com desenvolupeu aquest projecte particular, però que alhora es va estenent, i anem a veure ara precisament una de les famílies que porta els seus fills aquí, concretament el pare, el Màrius. Màrius, et trobem un moment que estàs aquí amb l'Aran. Sí. Bona tarda. Bona tarda. Explica'ns, per què vas decidir portar el teu fill aquí a la Reals Escola Bosch? La coneixies abans o com va anar això? No, jo no la coneixia, ni coneixia pares que els portessin, però ens en vam assabentar que hi havia el projecte i ens... És que tampoc cal explicar molt, no? La veritat és que l'entorn aquest és idíl·lic per portar els nanos. Ells estan tot el dia passant-s'ho superbé i el fet d'estar en un entorn natural, de que els hi toqui el sol, de que els hi toqui l'aire, de que investiguin, remenin, toquin, és el que ens va cridar l'atenció i estem encantats, la veritat. I en el dia a dia noteu alguns comportaments de l'Aran i també respecte a altres infants que potser van a l'escola, doncs, convencional, diferències? No, notem que és molt àgil respecte, per exemple, al seu cosí, que ell no va a una escola Bosch i tenen una edat similar. Notem que l'Aran està més espavilat, que és més curiós, que quan arribem a un entorn nou, de seguida ell explora. En canvi, el seu cosí es queda una mica més al costat. Sí que podria ser una cosa del caràcter de cada un dels nens, però en general sí que veiem, no només en aquests dos casos, que tant ell com els seus amics que fa aquí, que amb els pares també tenim relació, ostres, veiem diferències per això, perquè estan molt més espavilats, perquè toquen, remenen, pregunten, investiguen, són molt més curiosos. Uh-huh. I després d'aquesta etapa, que és l'etapa d'educació infantil, l'Aran haurà d'anar a una escola convencional. Et fa respecte una mica que això pugui ser un xoc o que sigui complicat l'adaptació després? Per ell en concret l'adaptació no, perquè per sort s'adapta molt ràpid en els canvis, però sí que ens sabrà greu, estic segur, que s'acabi una etapa com aquesta, perquè no creiem que els nens hagin d'estar asseguts en una aula i tots fent el mateix en el mateix moment, sinó que creiem en una educació més oberta on se'ls deixi trobar cadascú el seu camí. Llavors sí que és veritat que quan arribi aquell moment, a nosaltres, els pares, ens farà impressió de dir, ostres, ara s'acaba això i hem d'anar una mica a lo convencional. Esperem que, com que encara queda temps, perquè fins als 6 anys no es produirà això i en té 2, doncs que potser en aquests 4 anys hagi canviat una mica el model i hi hagi una escola també més oberta a partir de primària. Esperem que arribi aquest cas. Bé, doncs moltes gràcies, Màrius.
I res, Mariví, ja ho hem vist. Aquí també esperen que això s'estengui i s'apliqui també més a les aules, aquesta educació a la natura, perquè al final aquest projecte no és un experiment nou. De fet, fa molts anys a casa nostra ja es va començar a fer això, fa més de 100 anys. De fet, amb Rosa Sensat, models així es començaven a desenvolupar i ara cada vegada més escoles ho intenten introduir, encara que siguin petites assignatures, de sortir més al camp i fer això, activitat de descoberta a la natura, fer-ho més, i aquí ho fan a tot arreu, ja ho veus. M'has fet pensar, Jofre, amb la pel·lícula La llengua de les mariposes. Adéu-siau, fins demà. Posem ja el punt final al programa. Les quatre capitals catalanes ahir van viure una tarda de cultura musical. Damunt d'un bus van poder veure diferents grups passejant, tocant per la ciutat. A Lleida ho van fer grups com Maruja Limón, Coers i La Pegatina, que ens han enviat aquest missatge per dir-nos que ens esperen amb els seus concerts. Fins demà. Hola, què tal? Som La Pegatina i volem enviar una salutació als nostres amics de Connecta Lleida Pirineus, de TV Lleida. Per despedir el programa us deixem amb aquest supervideoclip que hem fet fa molt poc, Dejarse la piel, a Barnau Griso. Disfruteu-lo!